Durant molt de temps, les postals han permès la comunicació amb familiars i amics. Paraules d'afecte o de record, acompanyades d'imatges dels monuments, paisatges o costums de les localitats visitades, han quedat conservades per sempre en aquest format. El nucli inicial del fons de postals de la Biblioteca Valenciana el va constituir la compra realitzada al col·leccionista José Huguet en 1992. Compres posteriors o el depòsit legal van incrementar aquest fons original. Actualment, la Biblioteca Valenciana Nicolau Primitiu compta amb més de 45.000 postals. La Biblioteca Valenciana conserva un exemplar de la postal més antiga que va circular a Espanya. Està datada l'1 de desembre de 1873, quan la Primera República va emetre el primer censer postal. Com en altres països, aquestes primeres postals es caracteritzen per l'absència d'imatges. Al ser un producte nou, els seus usuaris no sabien on havien d'escriure. Per això, són molt explícites i indiquen detalladament com havien de completar-se. Amb la millora dels mètodes d'impressió, a la fi del segle XIX, triomfen les targetes postals il·lustrades, editades per la indústria privada i companyes habituals de les visites turístiques. Aquestes postals anteriors a 1905 deixen l'anvers per a l'adreça postal, mentre que el revers és compartit per la imatge i per l'escrit del remitent. En 1905 apareix la postal moderna. La imatge ocupa tot l'anvers i el revers es dedica al segell, text i adreça del destinatari. Ara bé, moltes persones van continuar escrivint damunt de les imatges o col·locant mal el segell. Quant al contingut iconogràfic, les postals han mostrat l'evolució de les nostres places i edificis, dels nostres pobles i ciutats, o dels nostres costums. En suma, 45.000 mostres del nostre passat, memòria gràfica de la Comunitat Valenciana, que la Biblioteca Valenciana conserva i posa a la disposició de tots, tant en la seua seu en el monestir de Sant Miquel dels Reis, com a través de la Biblioteca Valenciana Digital, Vivaldi.